Hola, benvinguts, bona tarda. La Festa Major de Terrassa 2014 ja és història. Aquest dimecres a la nit l'espectacle pirotècnic ha servit per posar el punt final a la festa gran de la ciutat. Una vegada acabat el colorit i sorollós castell de focs, s'ha seguit amb els actes finals tradicionals de la Festa Major, amb la cantada d'havaneres a càrrec del grup La Marsalada a la plaça Lluís Companys i el rom cremat servit pels membres de la Corporació Municipal. Ho expliquem de seguida, ampliem detalls després de conèixer la resta del més destacat d'aquest dijous. Ho fem en el següent sumari. L'economista Modest Guinjoan ha protagonitzat una sessió informativa a la cambra per parlar sobre l'impacte econòmic de la independència. Segons Guinjoan, l'economia d'una Catalunya independent és absolutament viable. Marc Oll ha inaugurat aquest dimecres a l'ESCAC la cinquena edició de la Mostra del Coneixement d'Estiu. La directora de cinema ha dit que un projecte cinematogràfic ha d'emocionar el director per poder emocionar el públic. El Club Natació Terrassa disputarà per primera vegada el Campionat d'Espanya Cadet Femení de Waterpolo. La competició tindrà lloc a les seves instal·lacions aquest cap de setmana. Doncs bé, la Festa Major de Terrassa 2014 s'ha acomiadat aquest dimecres a la nit amb el castell de focs, les havaneres i el rom cremat. Han estat 6 dies plens d'activitats de tota mena i per a tots els públics. Després de la pluja de dilluns, que va obligar a suspendre alguns actes, ahir es temia que el cel pogués aigualir la traca final de la festa. Aquest dimecres a la nit, l'espectacle pirotècnic ha servit per posar el comiat de la Festa Major de Terrassa. Durant poc més de 20 minuts, el color i el soroll han protagonitzat el castell de focs davant una nombrosa presència de ciutadans que no s'han volgut perdre l'esdeveniment. El cel ennuvolat de les hores prèvies feia tema per l'espectacle, però finalment el temps ha acompanyat a la celebració. La cruïlla de les avingudes de l'Abat Mercet i de Josep Tarradellas ha estat un any més el punt de trobada de l'espectacle dels focs d'artifici, encarregats per 5 anys consecutiu a la pirotècnia zaragozana. Una vegada acabat el castell, s'ha seguit amb el protocol dels actes de final de Festa Major, amb la cantada d'havaneres a càrrec del grup La Marsalada a la plaça Lluís Companys. La música i les cançons d'havaneres han servit de fons perquè els membres de la Corporació Municipal hagin servit també el tradicional rom cremat a tots aquells ciutadans que ho han demanat. Al mateix temps, i a la plaça Ricard Camí, es feia una ballada de sardanes amb la cobla Sant Jordi, ciutat de Barcelona. Tot plegat per acomiadar la Festa Major de Terrassa, després de 6 dies carregats d'activitats de tota mena i per a tots els gustos. Doncs bé, abans dels actes finals de la Festa Major, la tarda del dimecres s'ha fet una exhibició sardanista i un ball de bastons davant del Centre Vallparadís. Els bastoners de Terrassa i l'agrupació sardanista Cert han protagonitzat sengles actuacions que han estat seguides, sobretot pels usuaris del centre residencial. L'economista Modest Guinjoan ha estat a Terrassa en un acte de la Cambra de Comerç on ha aprofitat per defensar la viabilitat d'una Catalunya independent. El doctor en Econòmiques ha desmuntat arguments contraris a la independència de Catalunya referents a la pertinença a Europa, al sistema de pensions o als possibles boicots als productes catalans. L'economia d'una Catalunya independent és absolutament viable. Així de contundent s'ha mostrat l'economista Modest Guinjoan, que aquest dimecres ha protagonitzat una sessió informativa organitzada per la Cambra per parlar sobre l'impacte econòmic de la independència de Catalunya. Els aspectes que més preocupen i que sovint se n'ha fet una valoració política, com ara la pertinença a Europa, al sistema de pensions o els possibles boicots dels productes catalans, han estat desmuntats per Guinjoan des del punt de vista econòmic. La pertinença a un espai econòmic integral, com és l'espai econòmic europeu, en un context d'economia global que està superinterrelacionada entre les diferents àrees productives, això és pràcticament indestructible. El sistema de seguretat social a Catalunya, durant aquests 16 anys, n'hi ha hagut 12 que, si hagués estat un estat independent, hagués tingut superàvit i 4 hagués tingut dèficit. Justament el contrari del que passaria amb la resta de l'Estat.
perquè es produís un impacte que fos semblant al dèficit fiscal que té Catalunya, és a dir, que hi sortíssim perdent amb el boicot, doncs el que guanyaríem amb l'eliminació del dèficit fiscal caldria un nivell de boicot que és impossible. Guinjoan, junt amb Oriol Amat, ha fet el llibre Economia de Catalunya, preguntes i respostes sobre l'impacte econòmic de la independència, una iniciativa del Col·legi d'Economistes que ha comptat amb la col·laboració de 18 economistes d'opinions transversals. Guinjoan és articulista d'opinió a diversos diaris i doctor en Economia per l'Autònoma. Forma part dels principals organismes i observatoris econòmics del país i és autor junt amb d'altres escriptors de llibres com Sense Espanya o com Àustria o Dinamarca. La Masia Freixa ha acollit aquest dijous al matí la presentació de l'activitat turística de Terrassa i una reunió de la taula de treball de producte turístic. Hi han assistit representants del sector turístic de la ciutat de Terrassa, com ara hotels, restaurants, agències de viatges, empreses de serveis turístics, museus, clubs esportius i entitats culturals. La regidora de Turisme, Teresa Casals, ha assistit a la sessió on s'han donat a conèixer les principals tasques del Servei de Turisme i Promoció Exterior de l'Ajuntament i s'han intercanviat idees amb els representants del sector turístic agarenc. I un nom propi, el de la directora de cinema Marc Coll, ha estat l'encarregada d'obrir la cinquena mostra del coneixement d'estiu que es fa a l'ESCAC, a l'Escola de Cinema i Audiovisuals de Catalunya. Els cursos estan oberts a tothom i tenen una durada d'entre 2 i 20 hores. Costen a partir dels 50 euros. La guionista i directora de cinema, Marc Coll, ha dit que un projecte cinematogràfic ha d'emocionar el director per poder emocionar el públic i ha destacat la dinàmica creativa de l'ESCAC. Que quan tu treballes sobre alguna cosa que t'emociona i que t'interessa realment, això es transmet i que el material millora, diguéssim. En canvi, si creus si estàs treballant en alguna cosa que no t'interessa, és difícil que puguis interessar la gent, no? I no fa falta que siguin les teves coses, vull dir que... Però sí que d'alguna forma t'ha d'emocionar tu per poder emocionar i t'ha d'interessar tu per poder interessar. Per això, vincular-te amb gent que acabarà treballant, que acabarà tenint idees, formar, no?, tota aquesta dinàmica creativa que genera l'escola, potser jo crec que pesa més que la formació que puguin tenir a les aules. Coll, premiat als Goya i als Gaudí pel seu film Tres dies amb la família i també pel seu segon llargmetratge Tots volem el millor per a ella, ha estat l'encarregada d'inaugurar aquest dimecres a la tarda a l'Escola de Cinema la cinquena edició de la Mostra del Coneixement d'Estiu. Aquest any la proposta formativa, educativa i cultural està vinculada a la universitat, a les noves tecnologies i a la innovació. Els cursos es reparteixen en 6 àmbits que comencen amb la millora de l'anglès de conversa, l'Escola de Talents a l'ESCAC, la ciència amb la teoria del Big Bang o una nova proposta sobre meteorologia són algunes de les matèries per a aquesta mostra. Els cursos oberts a tothom tenen una durada d'entre 2 i 20 hores i costen a partir dels 50 euros. La Mostra del Coneixement d'Estiu l'organitza el Servei d'Universitats i la Societat del Coneixement de l'Ajuntament per complementar la formació i afavorir els contactes amb el món universitari. En aquesta edició hi col·labora la Universitat de Barcelona, la Politècnica de Catalunya, centres associats i empreses especialitzades. Canviant de tema, els Mossos d'Esquadra ja poden multar en el casc urbà de Terrassa. Fins ara, quan detectaven un infractor, només podien retenir-lo fins que arribés la policia municipal. Ara, però, poden posar directament multes de trànsit dins el municipi. I això és possible gràcies a un acord entre les dues forces de seguretat, la local i l'autonòmica. Els Mossos d'Esquadra ja posen multes de trànsit al casc urbà de Terrassa, tant les patrulles en vehicle com els agents a peu. Fins ara, si aquests agents detectaven una infracció a la ciutat, havien de retenir la persona i avisar la policia municipal perquè aquests efectius emetessin la sanció. Des de fa uns dies, però, els Mossos passen a ser agents denunciants i gràcies a un conveni signat amb la policia local se sumen a aquesta tasca. Així, diuen els responsables, les denúncies seran més dinàmiques, es produeixen en el lloc i en el moment dels fets. La competència del control de trànsit dins la ciutat la continua exercint la policia municipal. Per aquest motiu, les multes que es pedeixin als Mossos es comunicaran als agents locals perquè aquest cos serà qui tramitarà l'expedient corresponent. L'objectiu és, segons la regidora de Via Pública, Policia Local i Mobilitat, Carme Labòria, prevenir accidents de trànsit.
evites molts accidents de trànsit, si des d'abans que es pugui cometre un accident, doncs tu ja detectes que hi ha una infracció, no? I pots doncs reduir aquesta accidentabilitat, que és l'objectiu bàsic que tenim doncs amb les persones doncs que tenen responsabilitats amb seguretat. La idea va sorgir en una junta de govern de seguretat del passat hivern i durant aquests mesos s'ha hagut de dissenyar el mecanisme i operatiu de col·laboració. La Bòria afegeix que les diferents forces de seguretat que treballen a Terrassa tenen un tarannà de col·laboració i cooperació que ara s'estreny encara més amb aquesta mesura ja operativa. I us parlem a tot seguit de l'ONG Humana. Ha recollit unes 10 tones de roba usada a Terrassa durant el primer semestre de 2014. El reciclatge tèxtil ajuda a protegir el medi ambient permetent la reutilització d'una roba que hauria estat destruïda, en concret incinerada. Això suposa també un estalvi d'emissió de diòxid de carboni. L'ONG Humana Fundació Pueblo para Pueblo ha recollit 10.100 quilos de roba i calçat usats a Terrassa durant el primer semestre de l'any. La Fundació gestiona la recollida de la roba a través d'una xarxa de 14 contenidors instal·lats en llocs de fàcil accés. El reciclatge i la reutilització del material tèxtil és un servei gratuït per al municipi i suposa un estalvi d'impostos en els costos de recollida i eliminació de residus urbans. A més, el reciclatge tèxtil ajuda a protegir el medi ambient atorgant una segona vida a una roba que hauria estat incinerada. Això suposa un estalvi d'emissió de diòxid de carboni de 3.169 quilos. La Fundació Humana disposa de 1.333 contenidors a Catalunya gràcies a la col·laboració de gairebé 220 ajuntaments i 200 entitats i empreses privades. L'any passat va recollir un total de 4.108 tones de tèxtil usat. Una part va destinada a la planta de classificació que la Fundació té a l'Ametlla del Vallès i la resta, allò que no es pot classificar, es ven a empreses de reciclatge. Moment ja per la informació esportiva. Abraham Alcaide s'ha convertit en la segona baixa en les files de l'equip masculí de waterpolo del Club Natació Terrassa després de la d'Òscar Carrillo. Així ho ha comunicat aquest dimecres el club agarenc. El Boia, de 23 anys, és fruit del planter del natació i deixa l'equip per incorporar-se molt probablement al Club Natació Sabadell. Els vallesans li han ofert una proposta econòmica superior i en un principi l'acord serà per a les properes dues temporades. En paraules del tècnic del natació, Dani Nart, la vacant del terrassenc serà coberta per joves de les categories inferiors i també per un canvi en l'estil de joc de l'equip. Alcaide ha estat internacional en categories inferiors i destaca en el seu palmarès la medalla d'argent assolida a l'Europeu Júnior del 2008. Doncs un company fins ara d'Abraham Alcaide del Club Natació Terrassa, el porter Iñaki Aguilar, disputarà l'Europeu de Budapest una vegada el seleccionador espanyol Gavi Hernández ha donat a conèixer la llista de 13 jugadors que disputaran la gran cita d'aquest estiu. Aguilar, que serà el porter titular davant l'absència de Dani López Pinedo, és l'únic representant de la natació de la convocatòria definitiva d'Hernández. La selecció espanyola s'entrenarà fins divendres al centre d'alt rendiment de Sant Cugat abans de marxar cap a Hongria. Precisament Espanya debutarà a l'Europeu contra els anfitrions aquest proper dilluns. No sortim de l'aigua perquè el natació buscarà medalla en el debut al Campionat d'Espanya Cadet Femení de Waterpolo. El torneig es disputarà a les instal·lacions del Club Natació Terrassa. Les noies de Xavi Pérez, de les quals quatre ja han participat al primer equip, tindran com a principals rivals el Mediterrani, el Sabadell i el Concepción de Madrid. El Club Natació Terrassa disputarà per primera vegada el Campionat d'Espanya Cadet Femení de Waterpolo i ho farà a les seves instal·lacions aquest cap de setmana. La participació de les noies que dirigeix Xavi Pérez és una mostra més del bon nivell que està assolint el waterpolo femení al club des que fa 4 anys el sènior va pujar a divisió d'honor. També és un indicatiu de la bona feina que es fa a la base. De fet, 4 jugadores d'aquest cadet ja han participat al primer equip, com és el cas del que serà el referent en aquest torneig, Anna Roldán. Al Campionat d'Espanya hi participen 8 equips distribuïts en 2 grups. Els 2 primers accediran a les semifinals. El Natació està enquadrat al segon grup, on el principal rival serà el Concepción. Al grup 1 hi ha el favorit, el Mediterrani. Xavi Pérez veu factible lluitar per les medalles. El nostre objectiu serà arribar a disputar una medalla, sigui la que sigui, la de tercer o quart, o a mi el que m'agradaria més és disputar la de primer i segon,
sabem que serà complicat, però això és el que intentarem. Per a Pérez, jugar a casa no ha de suposar cap pressió afegida, sinó més aviat un plus de motivació. I tenim la sort d'organitzar-lo aquí a casa i tenir aquest recolzament que per nosaltres és tan important, s'ha d'aprofitar, i això només pot servir per ajudar-nos. En cap cas això ens pot condicionar ni ens pot pressionar, tot al revés. El Campionat d'Espanya Cadet Femení començarà divendres a la tarda. Diumenge al matí hi haurà les semifinals i la final es disputarà a 6:45 de la tarda. Ja hi ha calendari de la divisió d'honor masculina i femenina d'hoquei, un calendari amb novetats perquè es torna al format tradicional de lliga a dues voltes i amb la reducció d'equips de 12 a 10, tal i com va aprovar la Federació Espanyola. El 28 de setembre es donarà el tret de sortida a la competició. A la categoria masculina tornarà a haver-hi 3 representants locals després de l'ascens del Club Deportiu Terrassa. El conjunt de les Pedritxes debutarà al camp del Complutense, mentre que l'Atlètic i el Club Egara rebran el Júnior i el Holaceta respectivament. A la segona jornada ja hi haurà el primer derbi entre Club Deportiu Terrassa i Atlètic i el primer plat fort de la Lliga, el duel entre Polo i Egara, campió i subcampió de Lliga. El clàssic no arribarà fins a la 6a jornada, el Pla del Bonaire. En categoria masculina és el que hem explicat, i en categoria femenina només hi haurà 2 equips locals degut al descens del Club Deportiu Terrassa. Egara i Atlètic tindran un inici complicat contra els equips que van lluitar pel títol de Lliga la temporada passada. El derbi no arribarà fins a la 6a jornada, però a diferència del masculí, serà primer a Can Sales. L'empresa terrassenca Go Trainer busca el rendiment i l'optimització en la gestió de grups a través de l'esport. Aquesta companyia ha fet un campus d'hoquei i per dissabte vinent ha organitzat una conferència a Matadepera amb la participació de reconeguts tècnics, entrenadors, metges i psicòlegs en matèria esportiva. Noves maneres d'entrenar, de millorar i de formar equips esportius. Amb aquesta filosofia neix Go Trainer, una empresa fundada per l'establiment de roba esportiva Flick Hockey de Terrassa i per 2 reconeguts entrenadors de l'esport de les TIC, Roger Pallarols i Jaume Borràs. Durant aquesta setmana, Go Trainer ha realitzat un estatge d'hoquei a les instal·lacions de l'Atlètic. Prop d'una quarantena de nois d'entre 14 i 19 anys han treballat tot un seguit d'aspectes físics, tècnics i anímics, amb la participació de jugadors de divisió d'honor com Georgina Oliva i Jan Malgosa. Els nois i noies veuen maneres d'entrenar diferents, més que res doncs, maneres d'entrenar de l'èlit, de divisió d'honor, des de vessant de porters, de vessant de jugadors, des d'aspectes mentals, aspectes doncs, físics, aspectes tècnics, sessions de vídeo i tota una sèrie de coses doncs, que els posem una mica al dia del hoquei modern com està actualment. Més enllà d'aquests campus esportius, que tindran continuïtat per Nadal i Setmana Santa, Go Trainer també organitza actes i jornades formatives. Per aquest dissabte hi ha prevista la primera conferència amb 4 ponents de luxe: el psicòleg Pep Marí, el doctor Jorge Ramírez, l'aventurer Albert Bosch o l'exseleccionador espanyol d'hoquei patins Carlos Feriche. Les 4 ponències estan obertes una mica a tothom. A tothom en el sentit de que es parla de com gestionar grups, de com gestionar reptes, com gestionar doncs, moments més complicats, com les necessitats psicològiques de la gent que està amb l'esport, les necessitats mèdiques de la gent que està amb l'esport, quantes hores hem de dormir, què hem de menjar, és a dir, una mica serveix una mica per assessorar tant a jugadors com a qualsevol membre de qualsevol staff tècnic, esportiu i fins i tot a gent que gestiona grups humans amb empreses, doncs també evidentment ens donaran, espero, bons consells per com gestionar millor els grups i com gestionar també les angoixes internes que acostumen a tenir les persones que lideren els grups també. La conferència tindrà lloc a la Masia La Tartana de Matadepera de 9 del matí a 3:15 de la tarda. Deixem els esports. El primer curtmetratge del terrassenc Pau Carbó ha estat seleccionat en un festival de Washington. Els 8 minuts del film estan protagonitzats per Pere Arquilluer, Cristina Tàpia, Tamara Kioge i Nico Ondo. Els personatges pateixen les conseqüències d'una hipotètica dictadura de les màquines. The Tuned, desintonitzat, és el títol del primer curtmetratge del terrassenc Pau Carbó. Està escrit, realitzat i produït per ell mateix. Es va rodar entre el 2012 i 2013 i ha estat seleccionat entre els 1.300 curts que s'han presentat al DC Shorts, un festival de Washington. Hi havia 1.300 curtmetratges i n'han seleccionat entre uns 70 i 80. Ja és un premi, ja és un èxit poder
formar part d'aquesta selecció i estar ja a Estats Units i tenir el meu curtmetratge, el meu primer curtmetratge de Bitune, de Tunet, que se li diu allà, als Estats. Els 8 minuts de la seva òpera prima estan protagonitzats per Pere Arquilloé, Cristina Tàpia, Tamara Kyoge i Nico Ondo. Els personatges viuen a diferents països i cadascú pateix les conseqüències d'una hipotètica dictadura de les màquines. Els problemes que podem tenir els humans si les televisions o els aparells electrònics es desintonitzen. La música és obra del també terrassenc Dani Trujillo. Del 10 al 15 de setembre, Carbó estarà a Washington perquè el 14 de setembre a la nit es coneixeran els guanyadors. El curt, que té un pressupost de 5.000 euros, es va presentar al Cinema Catalunya al setembre i un cop finalitzi el seu periple pels diferents festivals, tornarà a aquesta sala. Obríem aquest informatiu parlant del final de la Festa Major i acabem parlant de la Festa Major, perquè a banda del Castelldefels, les havaneres i les sardanes, el darrer dia de Festa Major també és dia de treure ball. A partir de les 7 de la tarda, la plaça Vella d'ahir es va anar omplint de gent disposada a ballar tot tipus de danses populars, entre polques, valsos, masurques, pasdobles i músiques d'arreu del món. En aquesta ocasió, els encarregats d'acompanyar el treure ball han estat el grup Manflinaires. Els deixem amb diversos moments del treure ball de la plaça Vella d'ahir dimecres, escoltant la contradansa dels gegants de Barcelona. Tanquem edició, tornem aquí a Canal Terrassa amb més notícies, també a la ràdio municipal, a la 95.2 ràdio i per internet, a les xarxes socials i pel portal terrassadigital.cat. Que tinguin molt bona tarda. Molt bé, ballada, sí senyor.